La música serveix no només per si sola, pel que és la música, sinó per estimular moltes parts del cervell que si no, no estimularíem. Serveix per començar a crear ja des de molt petits, perquè només amb 2 notes ja pots crear una melodia, per tant és molt fàcil. El ritme és una cosa que tenim innata, per tant també serveix per expressar el nostre propi jo. I a més ens serveix per relacionar-nos en societat, perquè normalment la música és un vehicle de comunicació que es pot utilitzar sense saber-ne massa. La música i sobretot la cançó té un paper molt important com a transmissor cultural. El problema és que la tradició normalment ens porta a cançons que estaven adequades en el moment de la seva creació, però precisament el problema que tenim ara és que en una societat en la que té uns valors molt diferents als valors tradicionals, utilitzar el mateix tipus de cançons implica no canviar el missatge. Llavors està educant els nens com estaríem educant-los a l'edat mitjana, i per això és perillós de vegades utilitzar certes cançons. Per exemple, hi ha una cançó que diu Pere, Pau i Celestí, tots porten barba, Pere, Pau i Celestí, tots porten barba, els que van amb mi, i parla sobre els pirates, no? Clar, aquesta cançó el que transmet als nens és que si no portes barba i tens molta masculinitat, no pots ser un pirata, i per tant va molt en contra dels valors del feminisme i de la igualtat. Llavors, una mica la gràcia és trobar nous referents o, amb els referents antics, transformar-los perquè siguin educatius. Si realment penso que la nova música infantil ens serveix per educar els nens en els valors de l'actualitat, i per tant és una molt bona eina.